territori, la història i les tradicions en els espais radiotelevisius de la cultura radiotelevisió valenciana. Vaig a seguir el guió del programa Josepa Cucó, que és antropòloga, Sira Mosquera, a la vostra dreta, doctorada en Geografia i Història per la Universitat de València i ha estat, entre altres projectes importants, una de les que ha impulsat el Museu Valencià d'Etnologia i actualment forma part del Consell Científic del Museu de les Civilitzacions d'Europa i la Mediterrània, experta en el que és l'etnografia, un camp molt important. Tenim també a Vicent Baidal, historiador medievalista, que ha treballat en la creació també del Museu d'Història de València, un altre museu, com a tècnic d'investigació del Museu d'Història de Barcelona i està al Departament d'Història Medieval de la Universitat de València. També sobre les arrels històrics del país també en sap molt. I finalment tenim a Paco Tortosa, geògraf, que també tinc l'honor també de compartir la seva amistat, un gran expert en la descripció i el patejar en bicicleta els paisatges valencians, siguin parcs naturals o d'altre interès. Un geògraf que ha fet grans i valuoses reflexions sobre les realitats paisatgístiques i culturals valencianes. Els donem la paraula per ordre que vos he dit. Comença Josepa? Sí. Bon dia a tots i a totes. Allò que diuen com un pulpe en un garatge, un polpe en un garatge, no? Perquè jo vinc de l'acadèmia, a banda d'això dels museus va sigut uns moments puntuals en ma vida. Jo soc professora d'universitat i em dedique a donar classe i a investigar i evidentment també a escriure. Llavors, més que contar el com i quina carta als Reis jo faig, és que puc oferir jo als Reis, des de la meva disciplina, evidentment, que és l'antropologia. Què puc oferir jo als Reis que després distribuiran regals a través de la televisió? I clar, per això tinc que contar què és això de l'antropologia, a què ens dediquem els i les antropòlogues des de fa més de segle i mig. Fem dues coses. Primer, diuen la ciència social de la cultura, i la cultura no solament és teatre, és música i altres coses que han contat aquí, sinó la cultura són maneres de fer i de pensar de les societats. Són tradicions, però també les maneres de cultivar la terra i les festes dels pobles. Segon element a destacar, que seria el tema de la diversitat sociocultural. Si en alguna cosa ens hem especialitzat els i les antropòlogues és en mostrar els altres, altres que eren llunyans, més o menys exòtics, allà en el Dèneu es deien primitius, que eren colonitzats i preindustrials, però els altres que eren els camperols o els llauraors de les societats europees, territori espanyol evidentment inclòs, i que quan més juntet i més rarets hi feien coses, ahir trobaven les seues arrels. Els folcloristes i etnòlegs feien això. En l'actualitat, evidentment, fem moltes altres coses. Ens hem modernitzat, tenim altres tipus, jo diria, d'interessos, però a través del nostre treball hem donat testimoni i podem continuar donant testimoni dels mons que hem perdut, del món de creences, de cultures, de valors, de rituals, i hem preservat el seu coneixement a través, per exemple, de museus, com el Museu Valencià d'Etnologia, que jo amb el Joan Francesc Mira vàrem començar a construir allà a principis dels 80. Hem mostrat i continuem mostrant la memòria i la dignitat d'altres que fan les coses diferents a com les fem nosaltres. Una dignitat massa sovint menyspreada i escarnida, com per exemple la dels gitanos romanesos que habiten allà al Cabanyal, o també el de les cultures islàmiques que conviuen amb nosaltres en aquesta ciutat. Hem presentat i continuem presentant universos tan complexes i tan valuosos com els dels Masos de Morella, que ja no veu ningú,
però també els dels pescadors del Palmar, que ja no són allò que eren. I també hem documentat, per exemple, la ciutat de València com canviava en els temps de la Rita Barberà. Vull dir que no solament això de les tradicions, podem fer moltes altres coses interessants. I això, evidentment, és d'interès per a una televisió, per a qualsevol televisió de qualitat i sobretot en valencià, perquè amb això que podem ofertar els mons que hem perdut i els mons en els quals estem, no solament les festes, sinó altres qüestions interessants, maneres de pensar, de viure, de com són, com hem estat i com són aquells que són diferents i que viuen amb nosaltres allò de la multiculturalitat que ens, en la qual ens trobem immersos. És en aquest sentit, aquest bagatge, en el qual jo pense que altres televisions, sobretot les perifèriques, jo fins a fa poc no podia veure la TV3, ara la veig, la sovintege, però aquesta, com sabeu, això dels altres i de nosaltres mateixa són coses que de vegades no venen massa. Però jo crec que té una vessant política fonamental i és la de posar en valor allò i, per tant, tornar dignitat als altres que fan les coses diferents que nosaltres i que viuen entre nosaltres i també aquells altres de nosaltres que també han fet o continuen fent coses importantíssimes però que no tenen gens de valor. És com allò que quan entrevistes a una dona que s'ha passat tota la vida fent cabassos de llata i diu «Ai, xica, si això no té importància, això, mira, jo ho feia a rateig, a rateig». Ah, i això, una vida feta de rateig. Aquesta vida feta de rateig ens conta el que som, el que hem estat i també, a lo millor, el que podem ser. Jo crec que per ahí anirien les coses. Evidentment, altres cultures i altres societats de l'estat espanyol, els bascos ho fan molt bé, els catalans jo crec que també, però no tant. La mostra que ha contat Fregina dels versolaris bascos i altres, i els esports bascos, s'ho han cuidat moltíssim. I ahir han estat els meus i les meues col·legues darrere, apuntant, treballant, donant pistes, fent guions, i el com ja no és qüestió nostra. Moltes gràcies. Vicent Baidal. Bon dia, jo m'acompanyaré d'una sèrie d'imatges que ara posaré. Molt bé. Bé, jo començaré fent algunes preguntes, per exemple, per què estem ací parlant d'una nova radiotelevisió valenciana. Ui, perdoneu. Evidentment, perquè fa quasi 4 anys, el 29 de novembre de 2013, el govern del Partit Popular va tancar-la i ara un altre govern està impulsant una nova corporació de mitjans de comunicació. Però també faré una altra pregunta, típica pregunta meua. Per què els valencians són valencians? Doncs perquè en un moment determinat de la història, Jaume I va crear un regne de València amb unes institucions pròpies que van donar peu a una identitat col·lectiva valenciana que ha arribat fins als nostres dies. O perquè els valencians formem part d'Espanya? Això únicament i exclusivament es pot explicar a través de la història. La història és fonamental en les nostres vides i explica moltíssimes de les coses que ens envolten. I faré una darrera pregunta. Estem els valencians, els historiadors valencians i els creadors audiovisuals valencians preparats per a transmetre a la ciutadania eixa importància cabdal de la història en les nostres vides? És a dir, per a fer divulgació històrica de qualitat i que enganxe. Primer parlaré de nosaltres, els historiadors. I la veritat és que en aquest sentit he de dir que la divulgació històrica valenciana està poc desenvolupada. Em centraré en 2 elements per a mostrar-ho.
El primer és un element estructural, fonamental. El percentatge d'història valenciana que s'imparteix en els estudis universitaris. En aquest sentit, el grau d'història en el qual estudien més alumnes valencians és el de la Universitat de València i, com podem veure en aquesta taula, només hi ha una assignatura en tot el grau dedicada a la història valenciana. Només un 2,5% del total del grau. És lamentable, estem molt lluny del 15 o 20% d'història pròpia que es pot estudiar en les universitats de Barcelona o de Mallorca, però és així i, a més, no ho és per imposició de fora, sinó que ho han triat els mateixos professors de la universitat, que són especialistes en altres àmbits i han aprovat aquest pla d'estudis. En fi, passem al segon element, els llibres i les revistes. Hi ha llibres i revistes de divulgació històrica valenciana? Doncs la veritat és que molt poquets. Hi ha novel·les històriques valencianes, algunes de molta qualitat, però en general no hi ha llibres que es dediquen a apropar la immensitat de la història valenciana a la societat. I això que hi ha moltíssima demanda. Jo n'he escrit algun i sempre he trobat la mateixa resposta per part dels lectors. Quines ganes tenim de divulgació històrica valenciana? El mateix passa amb les revistes, que hi ha demanda, es veu, per exemple, en el fet que a Catalunya la revista periòdica més venuda siga Sàpiens, de la cooperativa Som, que es dedica íntegrament a la història. Però també a Andalusia tenen una revista, impulsada en aquest cas per la Conselleria de Presidència, que es diu Andalucía en la història, que és magnífica i que té milers de subscriptors. Tenim alguna cosa pareguda així? Doncs no. I això que personalment crec que funcionaria. Si un grup editorial privat o una institució pública apostara per fer una revista de divulgació històrica valenciana, estic seguríssim que seria un èxit, perquè la qüestió, com dic, i així el nostre gran punt a favor, és que hi ha demanda, hi ha moltíssima demanda d'història pròpia. I passem ara ja als creadors audiovisuals. Poden aprofitar els creadors de continguts audiovisuals eixa demanda, tot i l'estat poc avançat de la divulgació històrica valenciana? Sí, evidentment sí. Poden aprofitar-ho i moltíssim. Jo no conec els detalls del procés de producció de la nova corporació, és a dir, no sé si hi haurà una mínima part de producció pròpia o si tota la producció serà externalitzada, com ja s'està fent en moltíssims casos, però en tot cas no descobriré jo ara els formats possibles. Programes de ràdio dedicats a la història, ficcions històriques, docusèries d'entreteniment relacionades amb la història, documentals històrics més clàssics, que d'estos els valencians ja n'hem fet molts i molt bons, etc. Les possibilitats de pouar en la història valenciana són infinites. Només vull recordar que la història ben explicada funciona, i molt, tant a la ràdio com a la televisió. A la BBC, per exemple, però també en el Channel 4 britànic, que és la principal cadena privada del país, s'emeten documentals i docusèries històrics en prime time amb audiències realment bones. Això sí, són documentals molt ben fets, molt ben pensats, molt originals i amb presentadors amb molt bones dots per a la comunicació, encara que siguin barbuts amb ulleres, com el catedràtic Robert Bartlett o l'escriptor Ken Follett, que sap molt d'història i enganxa a la gent. O també les docusèries que barregen entreteniment i història pròpia funcionen molt bé, per exemple, a Catalunya o a Andalusia tenen molts casos d'èxit. Possibilitats i formats n'hi ha moltíssims i són els creadors audiovisuals els que els han de modelar i desenvolupar. Ara bé, si hi ha una cosa que habitualment és comuna a tots aquests formats que funcionen, és que des del seu inici, des de la seva gestació, ha estat present un historiador o un grup d'historiadors donant idees per a desenvolupar el projecte. Un poc en la línia del que deia Josep Cucó amb els antropòlegs, perquè els historiadors som els que coneixem la història amb detall, amb moltíssim detall, més enllà de la molta o poca divulgació que siguem capaços de fer i estem en contacte permanent amb gent interessada en la història.
I per això tenim moltíssimes dades, idees i propostes a l'hora de divulgar aquesta història. El problema que tenim a vegades és que, per exemple, ens arriben projectes que ja estan iniciats, que busquen una assessoria concreta, i això resta moltíssima potència a tot el que es podria fer a nivell audiovisual. En conseqüència, i amb això ja acabe, faig una crida als creadors. Veniu a parlar amb nosaltres, els historiadors, a l'inici dels vostres projectes. Vos podrem donar temes atractius i desconeguts, idees potents i originals, exemples d'altres països, maneres d'explicar noves, etc. etc. Són fàcils de trobar, estem en els departaments de les universitats o en els instituts, compteu amb nosaltres. Molt bé, molt bé. Sí, sí. No, apreta més. Sí. No, més, fort. Ara sí. Bueno, bé, me diuen que parle del territori, no? Mare de Déu, senyor. Jo sempre dic al llarg dels meus viatges que ni en 3 vides coneixeré el País Valencià, ni en 3 vides, val? Així que en 5 minuts ara, doncs, què vos puc dir? Me diuen com deu de tractar la televisió valenciana el territori, o de què parlar. Heu comentat, m'agrada molt que digues, nosaltres no som qui per dir com, però sí almenys de què. Però també puc suggerir com, però no sé si m'atreviré, no? La qüestió, la idea fonamental és que jo pense que la informació que deu d'aparèixer en la nova televisió valenciana sobre el territori, que és com dir els paisatges, el medi ambient, jo crec que han passat ja una etapa en la divulgació d'aquesta informació. L'exemple teniu en alguns programes que se fan sobre els parcs naturals valencians, en el que hi ha té tants quilòmetres quadrats, tal cota, litoral o interior, fauna, esta, flora, aquesta. Jo crec que donar una oportunitat a la divulgació del territori valencià d'una manera, com dic, d'autor, però amb fonaments científics i intentar fer divulgació científica. És una combinació un poc estranya, però jo crec que hauria d'anar per ahí. Vaig a ficar alguns exemples. El tema de l'agricultura. Paisatge, medi ambient, i ara ens vam fer un exemple d'agricultura. L'agricultura, el paisatge i el medi ambient, clar, enteneu sí que ho sabeu, però altres potser no ho saben. I, evidentment, els telespectadors o radioients no ho saben. L'agricultura valenciana s'enfronta a un repte increïble en aquest nou segle i en el context de la globalització. Com podríem tractar-la, parlar d'ella, divulgar-la, recolzar-la? N'hi ha idees que, com dia Vicent, assistem, no? L'agricultura valenciana avui només pot ser minifundista i en ecològic. Quan tots sabem que porten anys els poders públics i els grans empresaris de la terra parlant que el minifundisme és la ruïna. Doncs ara resulta que no, perquè resulta que hi ha que donar un nou valor a la terra. I és que l'agricultor, fa 70 anys, l'únic que feia, i el ramader, l'únic que feia era produir aliments. Ningú parlava, ni el paradigma del medi ambient, ni dels paisatges, no s'havia arribat, ja se parlava en la il·lustració, però ells no havien sentit parlar de paisatges, i arribats ara al segle XXI, resulta que qualsevol producte valencià de secà, ja ni de regadiu, treballat en ecològic i ben comercialitzat i en una marca, resulta que té eixida i dona treball digne a un agricultor. Però ara resulta que ara ja no sols produeixen menjar els agricultors ramaders, ara resulta que en la globalització, en el paradigma, els agricultors i ramaders construeixen paisatge, que els turistes van a fotografiar i que tots anem a passejar. Que bonics són els cirerers en flors de la Vall de Gallinera, o els almerlers del Comtat, que bonics són, però el que treballa l'almerler en secà i el cirerer no trau per a viure, però ens agrada anar a fotografiar-ho. Uns bancals de pedra seca, en aquests almerlers i cirerers o vinyes en la marina alta, protegeixen de l'erosió el sol, perquè ara tinguem uns problemes greus de medi ambient. Però és que aquests bancals de secà abandonats que reconquesta la foresta, tornats a treballar, són els millors tabafocs i prevenció d'incendis. Per favor, que desvien diners dels equips d'extinció i de prevenció a la recuperació de les terres en secà per agricultors en ecològics i gent jove aturada. Això tal qual, aquesta frase m'agradaria que la nova televisió es diguera en primer temps. Aquestes frases.
Bueno, dit això, podria ja acabar, perquè la idea ja està llançada, no? Jo crec que es deu de parlar d'una manera diferent. Ja vam tindre un primer mestre, en Joan Pellicer, en què ell dia la seua, dient que per favor els investigadors, la gent que coneix el territori i el país, que diga la seua al respecte, que proposa coses a la televisió, a la càmera. Perquè, mireu, del territori parlant n'hi ha tal desconeixença per part de la ciutadania de com és el territori avui i com deu de ser en el futur més immediat en qualsevol tema. L'altre exemple és el tema de la mobilitat. N'hi ha que dir-li a la gent que des de l'arribada de la democràcia a aquest país, la mobilitat a peu i en bicicleta, és dir, de manera no motoritzada, ha sigut la gran oblidada. Ens han pres el pèl. I la gent que escoltarà en la televisió nova que es pot anar a treballar en bicicleta, que si se creen infraestructures, això dona estatus social. Ells tenen que dir paraules, estatus social. I jo me sent afortunat, jo me crec que pot ser una altra mobilitat, i jo estic a gust anant a treballar. A mi em fa feliç anar al polígon industrial a treballar en bicicleta o combinar-lo en el tren. Tot això hi ha que contar-li i obrir el territori a debats. Ara ha aparegut un projecte del Ministeri de Foment per a ampliar 3 carrils els 4 últims quilòmetres de la V21 d'entrada a València pel nord, arrebassant Terra d'Horta, productivíssima. Aquest debat té que eixir en els programes que parlen del territori en la nova televisió valenciana. 30 milions d'euros per ampliar un carril més 4 quilòmetres, quan es podrien crear en aquests diners una infraestructura, una malla ciclista i peatonal per tota l'àrea metropolitana, de manera que se poguera anar de qualsevol punt on resideix la gent i on treballa a qualsevol punt, d'un poble a l'altre, als polígons industrials, als centres comercials, als cinemes, als hospitals, a tots els llocs. Això ja existeix. De fet, alguns geògrafs, unes persones que ens dediquem a aquest tema, ja han presentat al nou govern valencià l'estudi d'una xarxa autonòmica no motoritzada segons el model d'Holanda. Només són exemples. I ja he acabat. Moltes gràcies. La veritat que si la nova televisió valenciana, la futura, aconsegueix endinsar-nos bé en el territori i la història de les tradicions, serà un èxit, serà conèixer, és estimar-nos, reforçarà més la nostra identitat i la nostra estima com a poble. Jo ara vaig a deixar un torn de paraules, però si vos sembla, anem a agrupar-les. Aquells que vulguin fer alguna pregunteta, que alcen la mà i... A veure, per allí... Brevíssimes, brevíssimes, per favor, que ara ens queden 8 minutets en aquesta microxerrada. Bon dia, gràcies per les vostres intervencions, molt interessants, molt suggeridores. Jo voldria fer una pregunta a Josepa Cucó, però pot contestar qualsevol dels que esteu a la taula. Has parlat de les festes. Hi ha una qüestió que a mi me genera molta, no preocupació, però sí que estic pensant fa un temps, és en la retransmissió, o la representació, millor dit, televisiva, mediàtica de les festes. Em sembla que és un terreny molt interessant sobre el qual es pensa poc, perquè, llanço una pregunta un poc provocativa, per què s'ha de retransmetre l'ofrena íntegrament? Vull dir, no hi ha més històries sobre falles que aquelles institucionals o oficialistes? És a dir, quina representació de les festes s'han de donar en els mitjans públics? Aquelles vinculades a el protocol més institucional o vinculades a una presència de l'Església molt forta, o altres manifestacions populars del barris, de carrer, més diferents, altres mirades sobre les festes? Crec que això se'n parla poc i no estaria de més reflexionar-hi. Gràcies. M'agrada la pregunta perquè jo no sóc fallera i m'avorreix les ofrenes. A veure, si jo he dit abans, seré molt breu. Estic totalment... Jo la teua pregunta la convertisc en la meva resposta. Estic totalment d'acord. És a dir, tindríem que veure a la gent això de les festes, els
els que fan la festa i els pobles que fan la festa estan celebrant-se a si mateix, amb la qual als pobles els agrada molt veure's en la festa i veure's en la televisió, en un documental, etc. Evidentment. Però a nosaltres, als altres que no coneguem determinades festes, també ens resulta molt atractiu i veiem coses interessants. Al nostre país tenim coses meravelloses de festes. Xicotetes, grans, molt conegudes, absolutament desconegudes. El que passa és que cada vegada, en la mesura en què la televisió, jo recordo fa moltíssims anys, allò dels peregrins de les Useres no les coneixia ni Cristo. I jo ja últimament ja no he anat, però he anat unes quantes vegades. Conec com a antropòloga, encara que no festera, és a dir, que no m'he dedicat a estudiar les festes, ho conec, i llavors, en quan apareix, té per a mi, llavors, un problema, i és quan tu converteixes en mediàtic qualsevol tipus d'esdeveniment, en aquest cas les festes, que són molt mediàtiques, pot ser que les fastidies, o no. Caldria, per tant, veure quin tipus de qüestions i com se planteja, evidentment, la riquesa de les festes, no a retransmetre directament de tot. Les falles, totes moros i cristians d'Alcoi, perquè són molt avorrits, però, evidentment, amb una intenció no de vingau, vingau, i llavors jo me'n vull anar del meu poble el dia de les festes. Llavors, seria una reflexió que jo afegiria a la teva pregunta. Gràcies. Sí. Bé, la meva pregunta anava en general per a Vicent, però volia comentar el que acabo de parlar, que és de veres que és molt avorrit i molt llarg retransmitir jo què sé, per exemple, veus, ara van fer en Televés, se van agarrar moltíssimes televisions comarcals per a retransmitir festes de pobles, ja que no n'hi ha televisió, com tots sabem. I van anar a pobles i, per exemple, moros i cristians anaren a retransmitir-ho en periodistes locals o periodistes amateurs, per tant, que la cosa donava un poc ahí. Era molt més graciós. Però, clar, per exemple, en els moros de la vila n'hi ha una cosa molt interessant perquè, clar, anava a l'arxiver i era un arxiver prou bé i, clar, l'arxiver va donar unes dades històriques. Estava parlant també un programa d'història, donant història de les festes, de quan es fa cada fila, que antes no es vestien així, des de tal any a tal any això no celebra, que verdaderament era, clar, en un programa que tu esperaves que tinguera un nivell molt baix, perquè estan retransmitint unes festes, no sé què, tenia un nivell molt alt perquè l'arxiver estava donant unes dades, ho havia preparat, havia publicat sobre coses així, estava donant dades també històriques d'història local, de microhistòria també. I clar, és com un historiador que no té aquesta quota de pantalla perquè, ni televisió local, ni hi ha la televisió que existirà o que no existeix, estava aprofitant d'això i donant un nivell que dius, ostres, això realment se pot fer bé i al mateix temps mostrar aquesta xicoteta part de la faràndula i al mateix temps donar-li una visió etnològica, una visió cultural i una visió, donar-li la volta a un espectacle que seria tot farfulla i estaria buit de contingut, plenar-lo de contingut. I bé, en relatiu a Vicent, a mi m'agrada molt l'exposició que has fet, perquè, si mires, per exemple, l'altre dia, fa uns anys, van fer una sèrie documental de la Guerra Civil, que, per exemple, la televisió andalusa, la televisió aragonesa, la televisió d'Euskadi, van fer aquesta sèrie documental i, més o menys, el guió era pràcticament calcat, però estava molt bé i dius, ostres, això encara existia Canal 9 i no es va fer. I veritablement era podia tenir les seves crítiques, no sé què, tal, però era molt microhistòria, molt en tal poble va passar no sé què, i després en tal data, no sé quan.
que donava moltes dades que clarament, ja independentment de la polèmica, no s'han fet. Coses així, en sèries documentals, s'han fet molts programes documentals concrets d'una cosa, de Jaume I, dels moriscos, tal, quan se va estudiar lo dels moriscos, no sé què, però no s'ha fet tant sèries documentals, que és una cosa que sí que seria molt interessant, sobretot per la inexistència, no? Que és el que dona moltes possibilitats. I jo crec que n'hi hauria que models així i sobretot també models de fora, també. I, sí, un minut, diré una cosa. No, que una de les coses per les quals s'interessa tant la història en l'actualitat, des de fa 10 anys jo diria que a la gent li interessa moltíssim la història, és que la història és polèmica. I com que la història és polèmica, en Radio Televisió Valenciana es va tocar de maneres que s'evitava sempre la polèmica. Però jo crec que eixa polèmica es pot tractar sense por, de manera molt, no diria educativa com es deia abans, però de manera en la qual tu pots explicar tranquil·lament eixes polèmiques sense adoctrinar, però simplement mostrar la tasca que fem els historiadors. I es pot fer no amb debats de barbuts, sinó a través de formats que puguen atraure a la gent. Com he dit, les possibilitats són infinites i, si les pensem bé, poden fer coses molt interessants. Doncs bé... Puc dir una cosa? Sí. Volia traure els barbuts del debat, perquè si no diré jo, i una dona barbuda també seria molt atractiva. Molt bé.